Muy buenas familia, bienvenidos a un vídeo más. Hoy nos volveremos a poner un poco nostálgicos, un poco profundos, pero creo que el momento lo merece. Como sabéis, ayer domingo 18 de diciembre fue la maratón de TV3, un programa que desde hace muchos años recauda dinero solidario, este año por motivo de los ictus y lesiones medulares y cerebrales traumáticas. Aparte de ser un programa fenomenal y que cada año es un éxito total, mi más sincera enhorabuena por esta propuesta tan, tan perfecta. Bueno, este vídeo va dedicado especialmente a una persona, a una chica. Ella se llama Marina, a la cual tiene mucho que ver en este tema. Ella empezó a trabajar, a entrenar conmigo a principios de este año, de septiembre de 2016, y hasta día de hoy a mí me ha dado una lección de vida y estoy seguro que a vosotros también os la dará. Bueno, Marina, yo con tu permiso hoy, aparte de compartir por supuesto la entrevista que le hicieron en el plató de TV3, que los dejaré después en el vídeo, yo te he dedicado un pequeño escrito, unas pequeñas palabras de lo que tú significas para mí. He titulado Marina, una luchadora. Recuerdo ese 9 de septiembre cuando te vi entrar por la puerta. Fue una sensación extraña. Sentí cariño, nostalgia y miedo. Eras la primera chica en silla de ruedas que solicitaba mis servicios como entrenador personal. Los días fueron pasando al igual que el miedo. Y fue llegando una nueva sensación. La de admiración y respeto. A veces no nos damos cuenta de lo que tenemos hasta que se va. Cuando aquel viernes me explicaste lo que ocurrió, no pude decir nada. No sabía qué responder. Fue un momento muy duro y a la vez importante para mí. Por conocer a ejemplos de vida como tú. Marina, tú me has entrenado a mí. Me has enseñado a valorar hasta el mínimo detalle y a exprimir la vida al máximo. No puedo describir lo feliz que estoy de haberte conocido y poder compartir cada semana momentos junto a ti. Eres un pilar muy importante en mi vida y te mereces todo mi respeto. Te admiro un montón. Nunca dejes de luchar. Bueno, Marina, esto es muy por encima lo que tú significas para mí. Eres una persona muy importante y antes de nada, muchísimas gracias por dejarme compartir este vídeo, por dar una lección de vida a todas esas personas que te vieron ayer y que posiblemente vean este vídeo. Gracias por ser como eres y demostrar al mundo que siempre se tiene que tirar adelante. Te quiero. I per això avui, doncs, en aquest espai de matins, el que volem, doncs, és ressaltar especialment tot el que començarem a veure i a viure el diumenge a les 10 del matí a TV3, a Televisió de Catalunya. Seran molts els testimonis, seran moltes les persones de científics, de metges, d'investigadors, però els testimonis personals, els de primera línia, els que viuen doncs, la problemàtica a la qual es dedica la marató, en seran molts els que veurem. Aquí el que hem volgut fer avui doncs, és intentar demostrar-los dos casos molt concrets que hem volgut viure molt de prop. O sigui, és molt dur dir això, però a mi m'ha servit de molt, l'ictus, molt. Sí. A mi, per la vida que portava abans sí. I per la vida que porta ara, l'ictus ha fet com... M'ha fet un pas. Però bé, però bo. Em va dir, jo és que te tinc enveja. I jo com que em tens enveja? Clar, diu, tu tens cotxe, tu tens nòvia, tu tens casa, i jo no tinc res, no puc arribar-ho a tenir. I això em va fer molt mal, molt mal. Doncs aquí comencem a fer una mica boca de tot el que començarem a parlar ara amb la Marina, amb l'Ona. Bon dia, noies, benvingudes. Bon dia.
Estan amb... una mica nerviosos. I amb la Cristina Macias, que és qui ha pogut estar més amb elles i qui ens ha aconseguit aquests, aquests testimonis, que coneix bé els casos. Dir-te perquè... d'entrada que són dos exemples de superació personal i dos crits d'esperança per les persones que tinguin o lesions medulars i cerebrals o bé ictus. I estàs d'acord, Ona? Sí. Sí? Digue'ns, com et sents? Com et trobes? Estàs... Jo ara estic superbé, com estava abans, o millor. Amb moltes ganes de viure, tinc entès. Sí, moltíssimes. I la Marina, què ens explica la Marina? Explica'ns, Marina, com et trobes tu? Què doncs sents? Jo ara estic en un moment bastant bo. Perquè, bueno, ja m'he refet, no? I el que vaig viure va ser molt dur. I ara estic, bueno, no estic bé, però... Però vas traient el cap. Però vaig traient, sí. Vas avançant de mica en mica. Vaig avançant. Tenim un objectiu final, Marina. Sí. Quin és l'objectiu final? Doncs poder ser autosuficient, sobretot. Independent. No sé. Viure sola, saps? No sé. Aquestes coses. Ara estàs fent l'entrenament. Sí. Ara és dur, eh? Però l'estic fent. Porta temps, però... Expliquem, Cristina, els casos de tant la Marina com l'Ona, elles de molt joves, que aquest és el, diguéssim, el que potser fa més mal encara, no? Clar, en el que ens hem fixat que tenen una adolescència que s'ha vist com trencada per un ictus, en el cas de l'Ona, per un accident de trànsit, en el cas de la Marina, i ja és una trastada que et passi això en qualsevol moment de la vida, i més si ets una persona jove, adolescent, que tens tota la vida per endavant, que ets molt vulnerable i que tens un entorn a vegades una mica fràgil al voltant, no? Vol ser molt acceptat pels amics i a vegades no t'acaben de respondre, que ara ens ho explicaran. En el cas de la Marina va tenir un accident de trànsit, quin dia? El dia 24 de desembre del 2012, ja farà 4 anys. Farà 4 anys, aquest era la nit de Nadal. Sí, la nit de Nadal. Tenim dues fotos d'aquell dia, eh? Ens reflecteixen molt bé, Fina, aquell moment previ d'abans de sortir de marxa amb els amics, en què t'has arreglat, t'has posat guapa, no?, per sortir i per passar una nit estupenda. Ara les veurem, suposo, aquestes fotos. I tot marxant d'Arbúcies. Marxant d'Arbúcies, doncs, el company que conduïa se li va anar al cotxe, plovia una mica i, bueno, va passar el que... Se li va anar al cotxe i no sé si va xocar o no, però el cas és que vaig sortir disparada jo i... Tu vas sortir disparada del cotxe, sí, per la finestra? No sé, m'han explicat alguna cosa que és bastant complicat i m'ho vaig fer molt difícil per sortir. Però anava a la part de darrere del cotxe. No sé si era a la dreta o a l'esquerra, però vaig sortir per la part contrària. Contrària a la que tu estaves asseguda. Sí, de darrere. I vaig trencar el vidre, vaig anar a un descampat i... Bueno, allà va passar tot. A partir d'aquí, què recordes tu? Jo no recordo res, per sort. Des que vas pujar al cotxe fins que tornes a tenir consciència, no, quan... Ni quan vaig pujar al cotxe ni res. Jo ja tinc imatges de la Goodman, que és on vaig estar ingressada, i d'allà sí, recordo. Amb els companys i tot, però recordar... Exacte, què va passar, o la nit aquella, no recordo. Vas tenir molts mesos de recuperació, vas haver d'aprendre a caminar... A caminar, a parlar, a escriure, a vestir-me, inclús, tot. Acordar-te les sabates... Acordar-me les sabates... A maquillar-te... Maquillar-me, tot. Però en tot cas, ha anat bé aquest aprenentatge, perquè has aixecat de la cadira, ha vingut fins aquí, s'ha assegut amb nosaltres, per tant... Sí, molt, molt intens i molta constància... Però... Molt esforç necessiten. Sí, molt d'esforç. I molta força de voluntat. I molt suport de la família. Pues sí, també. Sí. Nosaltres un matí, Fina, vam estar amb en Juli Rodés a Vic, perquè ell és d'Arbúcies, però ha fet nous amics a Vic. Amb l'ATFO, amb l'Associació de Disminuïts Físics d'Osona, que t'estan donant molt suport i que feu moltes coses, us ho passeu molt bé. Genial. Vam anar a passar, vam compartir un matí amb ells, que brinden i s'ho passen molt bé, i va fer un dia fantàstic, i vam entrevistar a la que és encara la seva amiga, la Giselle, i el seu germà Marçal, que és un gran germà. La Marina és sincera, té un caràcter dur, és difícil de tractar, però en el fons és molt, molt bona persona, és fàcil d'acompanyar i és
tens molts bons ratos per passar amb ella. La Marina, molt positiva, més que mai. I sobretot, bueno, continua sent com sempre, és enèrgica ella, molt alegre. Des d'abans de l'accident crec que no ens havíem dit mai cap cop que ens estimàvem. I això ens va unir més, ens va unir molt. Ens diem, t'estimo, que si podem parlar com amics, no com a germans, com amics també. Tenia moltes amigues, molts amics, i sí que és veritat que després la cosa va anar restant. Aquells han fallat. Quan l'han vist així, o no han volgut, o és que no se sap, ho saben ells. Jo va ser horrible, jo vaig passar molt malament fins que no la vaig veure, que la vaig anar a veure a la UCI. Ho recordo com ahir, t'ho dic. Va ser molt fort va ser. Va ser molt fort. Però vaig intentar ser positiva, somriure, quan la vaig veure, perquè el seu pare sobretot em va dir, Gisela, aquí hem d'estar bé, que ella et vegi feliç, que et vegi contenta, que estiguis tranquil·la. I li vaig agafar la mà. Un dia la vaig agafar, perquè estava malament ella a casa. Estava molt malament, plorant i tot. I dic, va, anem. Vaig agafar el cotxe i me la vaig emportar. I un cop vam arribar a un lloc que hi havia una vista maca, em va dir, jo és que te tinc enveja. I jo, com que en tens enveja? Clar, diu, tu tens cotxe, tu tens nòvia, tu tens casa, i jo no tinc res, no puc arribar-ho a tenir. I això em va fer molt mal, molt mal. I em vaig quedar sense paraules, em vaig quedar en blanc, no sabia què dir. Vol un futur amb una persona, poder tenir una família. Clar que el tema de les limitacions físiques doncs, li poden afectar, no? Però sí que és veritat que ella diu qui m'estimi, m'estimarà tal com soc, no? I en cap moment no negaré que estic així. Lo tomes o lo dejas. Jo crec que una mica de por sí que té a no agradar, però pot trobar una persona amb la qual puguin ser molt feliços. Jo crec que sí. Feliç. Tan feliç ja n'hi hauria prou. És igual que tingués parella com si no. Però que estigui feliç amb ella mateixa i amb el que pugui arribar a aconseguir. Ja està, no demano res més. Marina, quin gran germà, quina gran amiga. Molt, molt. Tinc molta sort. Molta. Estàs molt ben acompanyada i molt ben acomboiada. Sí, molt recolzament. Tinc. O sigui, que per ser feliç... Per part de l'amiga i per part del germà. Parlem de les amistats. Diem l'amiga. I la Cristina abans ha dit l'amiga que encara té. Sí. Explica'ns què ha passat amb les teves amistats. Quan et passa alguna cosa així, tothom... És veritat, vaig tenir amb moltíssima gent, al principi, moltíssima, que em venia a veure i anàvem aquí, anàvem allà, però al final només continua ella i poc més. Poc més. I ella ha sigut des d'abans de l'accident, durant l'accident i ara encara. I aquests 4 anys... I tenim plans encara per endavant. O sigui... I el teu germà que el tens... El meu germà, vaja, ni que fos siamès, oi? El meu germà... Ni que fos siamès. L'estimo molt, el meu germà. I és veritat. Ara ens hem dit més cops t'estimo... Bueno, és que abans no ens ho havíem dit. Com aquell que diu, perquè cadascú anava al seu aire, tenia la seva vida, bueno, no? I... És el teu germà petit. Sí, ets jove i, no sé, fas la teva, no? I surts i estàs en una època rebel. I ell no se separa de tu, el tenim aquí. Què va? Està no pendent de tu a totes hores i això per tu és un roc a la faixa importantíssim. Doncs sí, perquè dels pares ja no en parlem, no? No, clar, dels pares no es pot dir res. Però el meu germà ha sigut un dels pilars que ha estat allà. Les amistats en una situació així, la família, són llocs importants on agafar-se. En el teu cas, Ona, les teves amistats també han canviat, oi? Sí, molt. Perquè en aquestes edats, doncs, les amistats... Bueno, quan passa una cosa així tan... Tan forta. Sí, tan forta, doncs com que no saben com afrontar-ho, com... Com què dir-te, no? Sí. Sí. I doncs com que no... En el meu cas, doncs no van saber-ho afrontar com... i no van... Diem que no van vindre'm a veure, ni van... A tu no et van venir a veure ni a l'hospital? No, no van tindre el valor a veure'm així.
Pero bueno, yo soy una persona que perdono y eso pues los perdonaré porque sé que no lo van a hacer por mí, sino porque ellos son así y no saben afrontar las cosas. Es que la edad también es importante. ¿Cuánto tiempo fa que te va pasar tu...? A mí fa un año, aquest novembre, el 23 de novembre va fer un año. En plena adolescència. Sí. ¿Y ahora has fet amics nous? Bueno... ¿Mantens algun...? Yo mantengo los amics d'abans, porque es això que yo como que els he perdonat, porque yo no soy rancorosa, pero sí que también he fet amics nous. Doncs això em sembla, Cristina, que també vas tenir l'oportunitat d'estar amb ella i la seva amiga. No, la seva germana, la seva Irina. Germana. La seva germana, que és com una amiga, eh? Vau dir, Ona. Vam passar un matí fantàstic també a Manresa. I dono fe. Dono fe d'aquesta estimació de germanes. També hem preparat un reportatge, a veure si us agrada. La Ona, aquell dia, havia fet campana al col·legi. És un adolescent i, bueno, tots fem alguna cosa d'aquestes. I se'n va anar a casa d'un amic seu. Vaig rebre una trucada de la meva mare i em diu, nena, la Ona té un derrame cerebral, se l'estan emportant el més ràpid que poden a la Vall d'Hebron, no saben si se'n sortirà. És recordar el moment que entres a la UCI, veure-la estirada una camilla, amb tot de tubos... És que aquest moment... No se m'oblidarà mai. Jo no vaig poder, o sigui, ho vaig veure i vaig marxar corrents. Quan ella venia a l'hospital, jo em sentia, o sigui, superbé, saps? Jo moria, si jo la veia i és que volia abraçar-la més i més. Jo penso que sí, que ens hem enfortit i molt. Sí, sí. Amb els amics he tingut una mica de decepció, ja que no em van vindre a veure cap dia. Els meus pares els haguessin portat, si no podien vindre des d'aquí Manresa... Però bueno, que són coses de l'edat. I si no van poder, doncs mira, jo soc una persona que sé perdonar i jo ho perdono tot. I ja està, no passa res. Poder la Ona, una de les coses que li va afectar més va ser el tema del cabell. Tenia una melena rossa, llarga. De cop li passa això. Li tenen que rapar tot el cap. Clar, per una nena petita, si a mi, que tinc 19 anys, ja em faria cosa, imagina't a la Mella. Home, jo ara, del que tinc ganes, és de viure la vida, la veritat. Perquè això m'ha demostrat que haig de viure encara molt més la vida. I és que és així. La vida és així, Ona. Què diu la mare quan et senti aquestes coses? Que vols viure la vida, que la vida és així, que tu saps perdonar i que la teva germana ara mateix és tot. La meva mare sempre m'ha recolzat amb tot i molt més ara que m'ha passat això. Bueno, i és que sempre, la meva mare sempre ha sigut el puntal? Sí, el meu pilar, tot. O sigui, sempre ha sigut la persona que ha estat sempre al meu costat, igual que la meva germana, i que sempre la tindré aquí. I ho has superat. Ara estàs molt bé. Ella fina es va recuperar molt ràpid. La veritat és que quan va arribar a l'hospital els van donar poques perspectives de triomf, com si diguéssim d'èxit, però se n'han sortit i se n'han sortit molt ràpid. Va estar només ingressada un mes, oi, Ona? Sí. I en la recuperació, que ella va quedar com si diguéssim paralitzada a la part esquerra, la mà i el peu era el que et costava molt moure, et va ajudar molt una cosa, no? Els metges et van dir, tu t'has recuperat molt ràpid. Sí. Gràcies. Em van dir que a mi em va ajudar molt, ja que des dels 3 anys havia estat fent ballet clàssic, i em van dir que això, la musculatura que tenia, m'havia ajudat molt a la meva recuperació, ja que ara ho moc perfectament com ho movia abans. I doncs això, que jo li estic molt agraïda al ballet i... Clar. I la cabellera rossa, què? Ja quasi bé, eh? Quasi bé, ja. Melaneta ja en tenim. Tenim fotos, també, d'ella. Mira, aquí, amb aquest cabell tan llarg, que és, clar, és el que distingeix a les adolescents, que porten aquestes melenes, i després és una de les coses que et fa més mal. Sí. Quan te l'han de rapar, no? També, Marina, és... No? És la imatge que tens de tu, que... Sí, a mi me'l van haver de tallar. Rapar no, però tallar sí. Estava molt dèbil i...
Pero como dice la lona, es una de las cosas que te hacen más mal en el momento. Porque no te identificas cuando ves aquella imagen que tienes. Pero ahora, dèiem, no. Estás encarrilada, reprens la teva vida, estás a la escuela... Sí, sí, pero claro, al principio de ir a la escuela y todo, o sea, el primer año para comenzar a anar -hi, yo no podía ir a la escuela con el cabello así y todo, siempre con el gorro, era muy... no sé, me hacía mucha cosa a mí anar a la escuela. ¿Senties malament no anar tal com? Sí, amb el meu... es que para mí lo pitjor era el meu cabell. Y ahora pienso y digo, el cabell, ¿saps? Si estic bé, el cabell ja creixerà, no? Es més, ¿ara qué vols estudiar? Ara voldré fer un grau d'infermeria. Ah. Sempre has volgut ser infermera? No, volia fer... em volia encarrilar amb... algo amb els nens petits o... no sé, sempre m'havia agradat aquest tema. Però bueno, al passar-me això, pues, vaig dir, haig de fer algo del tema de la infermeria. I doncs aquest any faré un grau d'infermeria perquè... Porque es el que te ve de gusto y es el que ahora mateix t'ompliria. Sí. Doncs aquesta és la situació. I per això avui, doncs, en aquest espai de matins, el que volem, doncs...